Hola. Voleu fast food? Vale, això ja ho havia vist, en plan... Té una espasa. What? És com el joc de Wario de disfressar-se, tio. És la mateixa cosa. Gent... What? Té els braços... Té els braços com el Rayman. Bro. M'encanta com no parlen. Literalment Magical Girl. Literalment... Madoka, és una referència a Madoka, gent. Està utilitzant una espasa? Com Donatello? Ah, no, com Leonardo, perdó. Era necessari... Aquest serà increïble, gent. Patissier? Nah, nah. És una referència a Lupin the Third. Hi ha Ninja Peach i hi ha Kung Fu Peach, cuidado. Aquí no hi ha racisme. Està guai, És una referència a... Robots? Són robots... Bueno, robots posseïts, entenc o alguna cosa, no? Què diu? Outfits. Become a transformation sensation to defeat the Sour Bunch and save the Sparkle Theater.
The Princess Peach Showtime game makes its debut on March 22nd only on the Nintendo Switch system. Get ready for the show with pre-orders and a free demo. Available now on Nintendo eShop. Nah, no tinc paraules, o sigui... Sembla divertit només, o sigui, com... molt entretingut, saps? En plan de... I a més canvia, la jugabilitat l'he vist bastant diferent. És millor que el de la DS, ja. O sigui, ja de base, només amb el que he vist. Detectiu, ninja, cowboy. Estan fent la de Barbie, en plan, li estan donant 1000 trajes, és increïble. Això, sense la peli, no és passat. Ja està, ja ho he dit, Ja està, ja ho he dit.